Dos cognoms donen nom a una via central que uneix Sant Andreu, Nou Barris i Horta. Qui eren els Fabra i Puig? Aquesta història va passar aquí. Estem a la Rambla de Fabra i Puig. Des d'aquest lloc descobrirem un personatge emblemàtic de la indústria tèxtil catalana. Ferran Fabra i Puig, juntament amb el seu germà, són un dels principals dirigents de la fàbrica Fabra i Coats. Ferran Fabra i Puig va ser alcalde de Barcelona el 1923 i amb el cop d'estat del general Primo de Rivera és destituït. Arran d'això, ell agafa una rabieta i es fa anomenar ex-marquès d'Alella i republicà. Després, durant la Guerra Civil Espanyola, passaran al bàndol nacional i viurà la guerra a Sevilla. En tornar a Barcelona recupera les instal·lacions de la Fabra i Coats fins a la seva mort. Estem davant de les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. Abans hi havien hagut les instal·lacions esportives de la Fabra i Coats. Aquesta important empresa tèxtil catalana té l'origen el 1835 amb el Ferran Puig. Va passant de generació en generació fins que arriba a mans dels germans Fabra i Puig, els quals, en 1903, s'associen amb uns anglesos i creen la gran indústria Fabra i Coats. Aquí, el 18 de juliol de 1939, es va fer un acte de col·locació d'aquesta placa. És un agraïment dels treballadors de la Fabra i Coats als directors gerents, que són el Ròmul i el Ferran Fabra i Puig. En aquest acte va participar l'Eco Andresense, que era l'Eco l'Orfeó de Catalunya, que li van haver de canviar el nom, i després les autoritats de l'època, civils, eclesiàstiques i els treballadors de la Fabra i Coats amb el braç en l'aire, costum de l'època feixista espanyola del moment. De fet, la placa diu en afecto de los trabajadores de la Fabra y Coats a los actuales directores. Una mostra de submissió dels treballadors vers als directors de l'empresa. Estem a la Fabra i Coats, l'empresa dels germans Fabra i Puig, una empresa, diguem-ne, paternalista, una empresa que tenia una escola bressol, coneguda com la Casa Cuna, una empresa que tenia una cooperativa, una empresa que va ser de les primeres en donar festiu els dissabtes, una empresa de les primeres en donar vacances pagades als treballadors i una empresa que tenia una secció potent esportiva. És una empresa molt gran. Arriba a tenir més de 1.500 treballadors. Té dos noms, no? Cal Alzina, perquè un dels edificis havia sigut conegut com Cal Alzina, i després el nom popular, que és el de Can Mamella. Can Mamella es refereix perquè donava molta feina a molts treballadors i tothom xuclava d'aquesta empresa. Tothom ha tingut un germà, un cosí, un avi o la dona que hi ha treballat. Per exemple, el meu avi durant un temps va estar treballant aquí a la Fabra i Coats. I el meu pare sempre, quan parlava de la Fabra i Coats, parlava de Can Mamella.